últim capítol d'aquesta sèrie, el repte croat, en què us ensenyaré com ha anat la Roadbook 2025. He fet la Off-Road Rookie i ja veureu que no, tot i acabar el traçat, no he superat la prova de dominar aquesta moto amb Off-Road. Així que el repte no l'hem assolit i ara l'objectiu serà intentar-ho amb un altre tipus de moto, segurament algo més petit que això, per veure si se'n dona millor. Així que el repte no assolit i tornem a provar. Dintre vídeo. No la pares. No, que vamos a ver cómo suena. 4. Ya lo he dado, pero póngela a 5000 y me la aguanta 6 momentos, por favor. Justo a muerte. La primera carpa y aquí acaba de disparar. ¿Cómo estás, tío? Hola. ¿Cómo estás, tío? Ahora te digo que está guardada. Te dan al casco, ¿no? Te dan al casco. Sí, hazlo, tranquilo, vale, perfecto. Hola. Bueno, ja som al part tancat de la Roadbook. Comença el repte final de Off-Road. Quin equip més xulo, tío. ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? ¿Qué te afeitas, tío? Te veig que ho he hecho bé. Com que soy començador de mi avui. ¿Cómo estás? Claro. ¿Cómo esteu? ¿Cómo estás, tío? M'ha traicionat. Falta el Carles aquí, no està el Carles? Sí, està mitjant més. Sí. Escolta, què doneu pels nuovistes? Doneu algo? Tens una review. Me l'has vendre tu, tío? Molt bon dia.
Via Rider som a la RoadieBook 2025. Aquest any estic preparat per fer la ruta off-road, això sí, la Rookie. Hem arribat aquesta tarda cap allà a 4:05. Hem fet verificacions, recollit tot el tema d'equipatges, nas i localitzadors. I ara anem a fer una cerveseta i a visitar els carpes. Seguim. Molt bé, adiós. Dolcet, això, tu, aigua Què és? Aigua dolça? Ah, aigua amb sucre? Sí, aigua amb sucre, sí, o no sé què. Ara, si no vaig errat... Però no és cal mirar el mapa i sabrem on som, això sí que és fàcil. No. Ara estem darrere Beret, me pareix. Sí, ara baixarem a Bagergue, jo diria, Sí, a la era Borralana o alguna cosa així, sí. Bagergue, i després pujarem cap a Beret, segurament. Són les 10. Jo al final he sortit a les 8:30, que he sortit amb el Ricard, amb el seu amic valencià. Ja portem una estoneta. He començat superfred, tan fred que dic, uf, no aguantaré massa. Però ara a poc vaig entrar en calor. Ara hem pujat a l'alçada de Bagergue per darrere i ara suposo que tirarem cap al Pla de Beret. Doncs nosaltres ara estem a Vilaller. Després de fer Bagergue hem tornat cap a Viella per carretera i a l'alçada de l'hotel La Tuca hem pujat cap a La Tuca, precisament. I hem baixat per darrere, hem sortit al túnel de Viella i ara hem fet carretera fins aquí. Ara ens hem saltat un punt crític, un xungo, que era per Pros, i hem parat aquí a Vilaller perquè hi havia una manifestació i hem aprofitat i esmorzem una miqueta. Nosaltres ja portem 100 quilòmetres, que és a dir, una tercera part de la ruta.
i són les 12, o sigui que, bueno, ni tan mal. Jo, la veritat és que no em trobo massa còmode. Comença molt fred, després he millorat, però no sé, no acabo de trobar les sensacions de l'off. No sé, a veure si puc millorar a poc a poc, vale? Nois, això és matador, tio. Portem 200 quilòmetres encara, no? Ara hem agafat un desviu i hem pujat cap a dalt, cap a una ziga-zaga de curves amb pendent, molta pedra. Matador. El Ricard, el tio, va com si anés en bicicleta, va de puta mare, i jo estic patint, tio, com un loco. Bueno, seguim. A quan estem de Viella? Què ens queden? 100? 95 quilòmetres, vamos! 95 quilòmetres arribem. Estem aquí també, no que n'has vistes. 8 years old and he's kicking and screaming. I'll only go to school if you give me a reason. The kids are really mean and I already know all the things they're teaching. Hopped in the car, mama let him play hooky. Missed the first hour just to get a cup of coffee. She's the only one who saw who he was. No one else could read him. Showing up late but he makes it to class just to stare out the window and the clock in the back. He daydreamed away to a sky so grey. Everything simple is driving him mental. Wishing every day that something would change. Instead his dad makes him play ball by the bay. And every time he cries, father rolls his eyes, saying, son, it's all your fault, how come you never try? He does all that he should, why is he misunderstood? This is the story about a broken boy with his headphones in just to block out the noise. Everyone around him. La Rudi Book of Road, la veritat és que durilla. La Rookie, durilla. Per mi, bastant. Però, hòstia, mira on som ara mateix. Estem aquí, impressionant. Val la pena l'esforç. Quan he parat a l'últim punt de control, volia retirar-me perquè estava cansat, però el Ricard i el seu company m'han convençut i he continuat. I ara no em toca més remei que acabar-ho, perquè estem aquí a dalt de la muntanya i ara només queda baixar, suposo. Però, no sé, una hora i mitja ben bona la tinc. Life's so much greater, 100 pounds down. He looks so different now as he plans his escape from a crooked old town. He does all that he should, why is he misunderstood? This is a story about a broken boy with his headphones in just to block out the noise. Everyone around him telling him the way to go. So he walks the world alone, wondering if it gets better, if he's always gonna feel empty forever. So he gets lost, trying to find another way back home. As he walks the world alone. And he's on the right path, but sometimes he wonders if he grew up too fast and missed out on the little things, all of the little things. You're right. Who is he kidding? Surely not himself, but sometimes he wonders if there's somebody else who takes the same road, but he'll never know, 'cause he walks the